Hola, què tal? Dia 9, corrent el número de quilòmetres que deien los daus. Avui tenim un 7. Que no fa vent! Molt poquet, bien! Bien! Chupatesa, anticiclón, lo que sea. Bueno, avui intentaré fer una sola parada. 3 quilòmetres, descans actiu i 3 més. Ok, vamos! Quilòmetre número 4. Avui que no fa vent, o molt poquet, m'està agafant flato, que és algo que no m'acostuma a passar quasi mai. A la pujada pues, he tingut bastant de flato i he caminat més del que m'hagués agradat, però bueno, com sempre, escoltant molt el cos i si havia de caminar, pues se camina i ximpum, saps? Avui m'està agradant molt el paisatge, estic anant tota sola, posteta de sol, camí tranquil, no fa vent. Fa un moment estava envoltada d'oliveres, que ara t'us ho ensenyaré, que és un dels meus arbres preferits, així que superbé. ¡Qué cosita más bonita! Ja està! Entreno regulero, clima i vistes molt xules, dia 9 completat, me'n queden 21.